Benvinguts a la Fórmula 1, l'esport de la gent que es va prendre tots els radars de la P7 abans que treure's l'ESO. Avui tornem amb la cita més esperada de l'any, el Gran Premi del quart cinturó. Començarà a Abrera, al costat de casa, una urbanització on el pare de família fa barbacoas els diumenges amb un davantal en el que posa "Siempre cocino con vino" i a veces hasta se lo echo a la comida. Arribarà fins a Terrassa, la ciutat construïda al voltant del centre comercial Parc Vallès, finalment el tram més esperat per la gent amb fòbia al transport públic i que parla castellà amb els estrangers per bona educació, la gran recta i volta tancada només per no entrar a Granollers, normal. L'equip del PSC competirà amb el seu cotxe alimentat pel nou combustible fusió de Calviva de 95 octans. L'Esquerra Republicana competirà amb un important hàndicap, però el conductor és Gabriel Rufián, així que veurem si s'aclara amb els cartells en català. Finalment, l'equip de la CUP correrà amb el seu nou model 100% ecològic, el cotxe dels Picapedra, movent els peus molt ràpid per sota. I comença el Gran Premi! Vaya, Sílvia Oriols Huesitos ha estavellat a la primera corba, ja que ha vist un noi amb la pell més fosca del compte i s'ha llançat de cap. Llàstima que aquest noi era Anthony Cori. No, sacrificat. Compte perquè estem en una corba molt complicada que pot ocasionar un desastre i... Oh! Llàstima, els comuns se la foten, però de veritat, no com a les eleccions, quan José Montilla els ha assenyalat un penya-segat, s'han llançat de cap sense dubtar-ho. Només els hi falta una pilota de tenis per ser els Golden Retriever de la política catalana. L'equip de Franco Rari s'ha despenjat a l'alçada de la C-17 després de trobar-se un local de Samaritanes de l'Amor, profanint els quatre vents. Si hi ha camions a la porta, es folla bé. Arribaran a la final i... No! No pot ser! No m'ho crec! A l'últim segon, una potra salvatge ha travessat la línia de meta avançant a monoplaces. Salvador Illa corrent amb Bamba Scalengi. Francesco